Hola, bon dia. Soc Jordi Estela i soc el regidor d'Agricultura, Ramaderia i Camins. Avui aprofitem els espais de les regidories Expliquen per fer uns 5 cèntims de com van les obres de manteniment dels camins del nostre terme. Degut al que és un terme molt extens, format pels termes municipals de Balmanya, de Montagut i d'Alcarràs, amb una xarxa de camins de 230 quilòmetres, tenim que destinar unes partides molt importants, com la d'aquest any, que puja uns 330.000 euros. Els camins són vitals per a la nostra economia, pel motor econòmic més important que tenim, que és el sector agrícola i ramader. Són vies d'accés a les finques, per on es baixa la fruita, per on es baixen les produccions de cereal, de farratges, els animals de les granges. És un trànsit continu i intentem donar servei i manteniment com és degut. El terme municipal és tan extens que, perquè us feu una idea, el camí que estem ara està a 22 quilòmetres del nucli urbà. Són feines molt importants i que es fan cada any per donar un bon servei al nostre sector, com dic, més important.